perquè creiem que seria convenient fer un itinerari per anar pel bosc de l'Anella Verda des de la zona ponent d'aquesta anella, amb el Pont del Diable, i les platges. Quan arribem a l'Anella Verda, sigui venint del Francolí o de Sant Salvador o de Sant Pere i Sant Pau, al Pont del Diable es trobem una gran i intrincada xarxa de camins i com a indicacions només trobem els noms de les cases abandonades o en ruïnes que hi ha més a prop, el qual no ens facilita massa la possibilitat de trobar l'únic punt on podem creuar aquesta carretera per apropar-nos al mar. Si anem en bici, rai, perquè podem tombar i no passa res. Però si anem a peu, pot ser més complicat. Aquí al Pont del Diable, el més lògic és continuar per sota del pont, que és el punt que es veu més clar, quan el més agradable seria pujar per aquí. Si anem per aquí ens trobem aviat una forta pendent molt lletja perquè és un gasoducte. Hem de pujar veient tot el temps les marques de que anem caminant per un gasoducte. A més ens apropem a l'autopista, amb la qual el soroll és bastant notable. I la tendència del camí és fer-nos sortir cap a la ciutat, cap a Sant Pere i Sant Pau. Hauríem de recular i una altra vegada és fàcil perdre's per aquí i el més difícil de tot seria encertar amb el camí, que coincideix amb els carrers que bordegen la urbanització del Rodolà i després ficar-se per aquesta carretera. Hem d'observar que és l'únic punt per aquesta zona per passar aquesta infraestructura que trinxa, una de les dues que més trinxen l'Anella Verda. Aleshores, una vegada que hem aconseguit passar aquí, sí que trobem algunes indicacions al Lorito. La gent que va al mar no va al Lorito exactament, però bueno, sempre ajuda una mica. I el problema ve quan estem al Llorito, que està rodejat de molt més camins dels que aquí veiem. Aleshores, és difícil per un caminant que no sàpiga molt bé encertar l'únic puesto, l'únic camí que travessa la segona via ràpida que trinxa aquest territori. Una vegada que l'hem encertat, ja és més fàcil anar baixant cap al mar per molts de camins, s'arriba segur. Potser aquí es pot pensar que no caldria cap indicació. Però quan tornem sí que és difícil trobar entre tots aquests camins l'únic que travessa l'autovia. Aleshores, cal dir també que també és difícil trobar aquesta, i cal dir també que quan ens perdem per aquí, el que és molt fàcil és baixar per aquesta, i aleshores el sentit comú no dona a recular per trobar el pas, sinó seguir per aquí. I això és molt desagradable perquè el soroll de l'autovia és infernal i anem caminant just al seu costat. Aquí trobem el Gurugú i un altre pas per passar a l'altre costat, si el coneixem, i si no, seguim caminant tota l'estona al costat de l'autovia. Cal dir que aquí hi ha una indicació que posa al Gurugú 8 minuts i nosaltres pensem que fins aquí són 20 almenys. Quan tornem,
També aquí és interessant no anar per el gasoducte, sinó anar per aquesta zona que té un paisatge molt més gratificant. Però, bueno, si fem la senyalització per vindre cap acá, també servirà per anar cap allà. Moltes gràcies.